Com pots estar? La història no és verd, ni la història ni res. Però vostè m'ho dirà tot com a fer. Doncs he canviat d'opinió. Així que si no li importa, porta i fora. No, espera, espera, espera. Jo vull ser actriu. Vull ser famosa. Sí, vull ser actriu. D'actrius n'hi ha dotzenes. Però de bons guions i que siguin comercials, en queden pocs. M'entenc-me. Em paris a Déu bé. La història no és vendible. La següent no s'acaba aquí. He de comprar aquesta història. Aquesta història ha de ser meva. Fill de ruta, vaig-hi ja, on qui és.